les greus conseqüències de les ventades del passat 5 de gener van provocar la caiguda d'uns 14.000 arbres, dels quals 300 van caure en sòl urbà. En les zones boscoses van quedar afectades unes 240 hectàrees, 90 de les quals amb un grau greu d'afectació i un gran perill d'incendi. En una primera fase, el que es va plantejar a l'AMD, lògicament, va ser intervenir a nivell de les feines més urgents. Les feines més urgents era la retirada d'arbres al carrer i la restitució de tot el que eren els serveis més urgents, és a dir, línies elèctriques, les reparacions dels danys que hi havia hagut a les escoles i als edificis municipals. La saturació de serradores i gestors de residus van fer necessari l'acumulació de les restes vegetals triturades a diferents zones de Valldoreix fins al mes de juliol, més en què va començar l'evacuació dels residus triturats procedents de zones urbanes. Durant el mes de maig va començar la neteja de les zones boscoses que suposaven un greu risc d'incendi. Per tal d'evacuar de forma urgent aquestes restes, l'MD de Valldoreix va contractar els serveis de Forestals Oliva, que va netejar les zones boscoses amb un procediment que incloia la neteja i l'evacuació de les restes vegetals per a ser utilitzades com a biomassa. El professional Forestals Oliva ha d'entrar al bosc amb maquinària forestal, fer la neteja, fer la tala dels arbres que estan caiguts o en perill de caure, extreure'ls del bosc, fer apilaments i posteriorment aquests apilaments són molguts. Altra vegada, el que passa és que en aquest cas, directament la màquina que mol ho carrega, carrega el producte ja estellat amb banyeres grans de gran capacitat que s'ho emporten directament al port perquè aquesta gent el que fa és fer una valorització d'aquest producte com a biomassa. Es preveu que les actuacions finalitzin abans d'acabar l'any.